Lago Júnior vestirà la camiseta del Mallorca fins al 2021. Cop d'efecte del club que s'assegura la continuïtat d'una de les estrelles de l'equip que tenia ofertes per partir. Bon vespre, el Mallorca sempre ha considerat Lago Júnior una peça clau del nou projecte i avui ho ha tornat a demostrar. El club i el jugador han arribat a un acord per ampliar el contracte del de Costa d'Ivori 2 anys més. El Mallorca ha comunicat avui cap vespre la renovació de Lago Júnior fins al 2021. L'arribada de Vicente Moreno com a nou entrenador de l'equip ha estat clau perquè el davanter hagi decidit quedar a l'illa. Les xerrades entre tots dos, que ja havien coincidit al Nàstic, han estat una tònica durant aquests primers dies de pretemporada. Amb el descens de Mallorca a la segona B, l'idea inicial del jugador era partir. Ofertes no n'hi faltaven, però el Mallorca s'ha mantingut ferm i ha tornat a apostar fort per Lago Júnior. Ja ho va fer fa 2 temporades quan va pagar una clàusula de 240.000 euros al mirandès. Un cop format Lago Júnior, la idea de la direcció esportiva és assegurar-se també la continuïtat dels altres 3 jugadors de la temporada passada que encara tenen contracte, Raillo, Damià i Pol Roger. Yo creo que al final el tiempo nos situará y nos daremos cuenta que al final tenemos que apoyar a estos jugadores porque nos tienen que ayudar a conseguir el objetivo. La idea es, como te dije hace tiempo, de que sigan y yo creo que al final van a seguir y van a mentalizarse que tienen que intentar llegar al objetivo con el resto de compañeros lo mejor posible.